Avui anem a jugar a ordenar nombres. Prèviament els tenim desordenats. L'1. Després, el 2. Després, el 3. Després del 3 va el 4. I per últim, el 5. Recordeu que els de 3 anys podeu jugar fins al número 3 o 4, els de 4 fins al 7 almenys i els de 5 almenys fins al 10 o 12. Ara anem a complicar una mica més. Tenim el nombre 2. Quin nombre anirà davant del 2 i quin anirà darrere? Desordenem els nombres. Davant del 2 va el nombre 1 i darrere del 2 va el nombre 3. 1, 2, 3. Molt bé. Anem a complicar-ho una mica més. Anem a deixar el nombre 3. Els desordenem de nou. Quin nombre va abans del 3? Abans del nombre 3 va el 2 i després va el 4. Molt bé! Ara, el més important de tot i el més divertit, a jugar!